La idea va a ser la siguiente. Entonces estaba de presidente Arturo Tuzón. Se anava a celebrar el 75 aniversari de la fundació del València Club de Fútbol. Entonces, el que estaba de Relacions Públiques y jefe de prensa era un tal Vicent Balanzà, que era natural de Meliana, conegut meu. Entonces este Vicent Balanzà, quan el València jugava en Madrid, jo estava director de la banda municipal de Madrid, pues quan jugava en Madrid me cridava. Jo anava a l'hotel, estava en companyia d'ell, de Roberto Gil, que jo era molt amic d'ell també, de l'època de director en Ribarroja, i és que de la següent manera, que al tindre que celebrar-se el 75 aniversari, el València volia tindre un himne. Entonces yo dije que sí, que yo podía hacerlo, claro que sí, pero que, en fin, que me tenía que donar un temps para poder compondrlo y después pues buscar qui feia la lletra, ¿no? Y entonces comentant en Arturo Tuzón, don Arturo Tuzón, quina era la titulació que anàvem a posar-li, ell me digué, per què no li fiquem amunt i avant? Jo dic, pues mire, amunt i avant no pot ser, perquè resulta que amunt i avant és el títol del Paterna Club de Futbol, que el varen fer un amic meu, li diuen Ramon Jimeno, i jo s'emportàvem un premi en uns xous florals, i amunt i avant no pot ser. Jo he pensat de ficar-li amunt València. I entonces don Arturo Tuzón me digué, pues també m'agrada molt. Això d'Amunt València també m'agrada molt. Jo digui Amunt València perquè jo quan ja vas composar l'estribillo de la música ja pensava Amunt València, visca el València, el ser millor, per exemple. I entonces li agrada el títol. Jo dic, pues si li agrada el títol, anem a ficar-hi, Amunt València. I d'ahir jo vaig fer la música. Moltes vegades s'escriu la lletra i després se fica la música. En este cas, pues jo havia fet ja la música i entonces quidrí a Ramon, que ja havia col·laborat en mi en l'himne al Paterna Club de Futbol, i digui, Ramon, tu vols fer la lletra de l'himne al València Club de Futbol? I entonces contactava amb mi perquè havien fet lo del Paterna, diguem, llavors jo li podia ficar una lletra i tal. Ja n'hi havia coses més o menys concretes que pràcticament, sense ficar lletra, la pròpia música te dia que ahí tenia que anar algo que ficar a València. Perquè en principi eren, no sé si te'n recordaràs, reticents un poquet a emplear una altra vegada l'Amunt. Però clar, és que l'Amunt és molt potent. I a l'Avant, per supost, no? Les dues coses juntes no, perquè era una còpia d'algo que havíem fet anteriorment. I jo repassant els escrits, que diuen una cosa que està escrita en mis folio, com és possible que generi tan gran quantitat de lletra i de rectificacions hasta acoplar-ho perfectament. Música, li graví la música en el piano i dic que així en l'estribillo han pensat el ficar-li el títol d'Amunt València. Continua tu i ja fica-li la lletra que creus convenient. Si vols te vas enterant de la història del València Club de Futbol, pues em jugaven i tot això, bueno, això ja és cosa teua i completa tu tot el que és la lletra de l'himne. Bueno, pues ahí una de les coses que ficava per variar lo de Amunt València era AUPA, que buscant jo el que jo tenia escrit, que ho porten a la cartera, ahí diem al principi AUPA València, però no quedava bé, la força que té Amunt no la tenia. Me donà la lletra, en algun moment hi havia alguna, quan li portava a la directiva, que recordo una vegada que li porti a la directiva ja l'himne més o menys gravat i la lletra a part, no? L'am no feia molta gràcia. Això de l'am, no, i després jo li digui també en un moment donat lo de foròfors, no, foròfors tampoc. I la lletra sí, és dir, que és un equip de primera, n'hi ha coses que avui no casen, com que he vist de blanc, perquè avui he vist de tots els colors ja, no és una cosa actual, però el València, igual que altres equips d'Espanya, tenien un color que era el que se'l reconeixia en tots llocs, no? I el València era vestit de blanc, tot, completament de blanc. Entonces, aquest tipus de couplé i sardana en Barcelona i en Madrid, jo pensi, pues, en València una espècie de paso doble, passacalle, faller, festiu, i sobretot que se
que se pegue, que se agarre pronto. Y entonces un día en casa estaban 4 o 5 amics pues parlant i prenent una cervesa. I els comentin, aneu a sentir una cosa, aneu a sentir una melodia i la tocaré 3 vegades. Quan la toque 3 vegades, vull que me la repetiu, si podeu. Entonces, sobretot en l'estribillo. Vaig agarrar el piano i toquí la part de l'estribillo. Lo que diu, amunt València, visca el València, és el millor, ho toquí 3 vegades. A la tercera vegada, quan acabí, dic, canteu-ho, i me cantaren. I dic, pues entonces sí que se pega. A partir de ahí vaig completar tota la música, des d'una introducció que es comença en un timbal i després una espècie de cançó popular valenciana, però és un fragment només, i després té motius, diguem, aleatoris i del Pasodoble de València, algun ritme del Pasodoble de València, també elaborat i un poquet florejat en xicotets esquemes i xicotetes, diguem, adornos de música valenciana. La veritat és que a partir de la música jo la sentia, clar, dic, bueno, ja sí que li fiques, perquè sí, la música l'està sentint, però se pot tractar de qualsevol cosa, antes que parlar del València. Entonces, igual que havien fet en el del Paterna, que se parla de la història del Paterna, doncs parlem de la història. És normal que la història del València és molt curteta, perquè es començaren al Xirós, en el camp de l'Alxirós, després ja anaren a Mestalla, i ahir n'hi ha un xicotet conflicte a l'hora de ficar-hi la lletra. Perquè en principi no estaven a favor de que fora Luis Casanova el nom de l'estadi, perquè seria Luis Casanova en aquell entonces. I clar, fer tota la lletra perquè combine bé i entre bé Luis Casanova no és el mateix que ficar Mestalla. Digues que això, Luis Casanova és una persona que ha sigut president com n'hi ha tantes altres que ho han sigut. Entonces poden sentir molestes des del moment en què nomenen a un o els altres no. Per què no fiquem Mestalla, que és un accident geogràfic, que és la sèquia de Montcà, dic, la sèquia de Mestalla, i ningú se pot ofendre per això. I a raïs d'ahir pues, començarem a variar, bueno, es començava a variar tots els versos perquè parlara de Mestalla. Ara això ha canviat, no pega, però clar, és que això és històric també, no? Entonces res, va contar la història, que es començaren al Xirós, que era una bona idea per representar a València, l'equip de futbol, i que ells anaven a defensar la samarreta, cosa que entonces la samarreta tampoc pegava massa, tot sonava un poquet a algo que molts no li sentava bé, pues, camiseta. I no hem de ficar xespa ni ficar... Tratarem de fer un valencià del que se parlava més normalment. No? Modifiquí lo de Luis Casanova i vaig ficar lo de Mestalla i a partir d'ahí tot anà rodat. Se parla, si sense la lletra, se parla d'això, que és un equip de primera, nostre València Club de Futbol, i a partir d'ahí va contar la història. I bueno, i un dia 21 de setembre, crec que l'any 1993 o 94, era l'any no me'n recordo segur, però 93 o 94 s'estrenava solemnement en el Palau de la Música en un concert de la banda municipal que va dirigir jo, i des d'entonces pues, pareix ser que això d'Amunt València ha calat. I el crit de guerra podríem dir que és l'Amunt València, que al principi quan el gravaren, com això ho feia un tenor o un barítono, no sé exactament, tenor, pues no estava fet el meu pensament perquè la veu fora d'un tenor, d'una persona soles, perquè això tenia que ser el grit dels que estan allí, de tots la gent sonava com una persona soles, era la força, no? En canvi, quan sonava el coro, per darrere ja tenia més el que jo vaig escriure pensant en que sonara com a coro, com a gent, la veu no massa fina, és dir, a mi tampoc m'hauria agradat que fos una veu menys cuidar, no? Perquè sona massa a perfecte tot, i en el camp el que tenies que fer és que tinguera força en els propis seguidors. I entonces, clar, l'eufòria d'això, més la medalla, o sigui, la insígnia d'or i brillants, que és preciosa, és xicoteta però molt bonica, pues una gran satisfacció, no? I és algo que te persegueix. La veritat és que quan la gent s'entera, gent coneguda amiga i el meu dius, se creuen que vas de cachondeo. Jo no ho sol dir tampoc, però n'hi ha voltes que si entres en
en internet, com avui tot ho preguntes per internet i fiques l'himno del València, tal, pues sí, el nom dels dos, no? Però la gent, este és Ramon Jimeno, este és... ¿Eres tu? Pues sí, segur, tot el que te dius igual, no? Que és l'opció, perquè no dubtes que creus, no? I bé, una gran satisfacció de fer una altra cosa junt a Pablo, que té la manera com d'influir molt en la tendència de lo que vol dir en la seva música, i com a himne pues, té la força que cal. Mira, un himne, igual que moltes coses en la vida, són més bons i més roïns depenent de l'equip. Si tu tens un himne molt bo i l'equip no va, ningú vol sentir aquest himne perquè no recorda res bo. És igual que un bon logotip o un roïn logotip. Si la firma que va darrere d'aquest logotip funciona i és una marca sèria i tal, el logotip és bo. I la lletra i la música és bona si l'equip funciona. Fa vora 20 anys ja que s'estrena l'himne, pues pareix ser que cada vegada pues, s'ha arraigat més, agrada més, i tant l'autor de la lletra com jo de la música pues, estem molt satisfets de que sigui avui en dia pues, l'emblema del València Club de Futbol. Quan el sentim a la ràdio en casa i tal, que així el València i tot això, pues me ompli, no? El dir, me sento orgullós d'això. No sols ha calat la música, sinó ha calat també el títol. Amb un València cada dia com un eslògan, com la paraula forta del valencianisme. I ara no n'hi ha manera de que quan s'hi vol que parle del València Club de Futbol se'n recorde de que és amb un València. Així que amb un